Bona tarda, benvinguts. Benvinguts a tothom, benvingut Jordi i Natàlia. Bé, comencem ja perquè ja passen uns quants minuts, ja que tenim les cadires gairebé plenes, doncs no ens en farem més. Bé, avui realitzem aquesta xerrada, que és la genealogia de Palafrugell, origen i recorregut dels cognoms de la nostra vila, i per fer aquesta xerrada ens acompanyen la Natàlia Cama i el Jordi Cama, que és qui ha fet tot el recorregut de la investigació. La Natàlia és docent a l'Escola Torre Jonama, ella farà més les tasques tecnològiques per ajudar el seu pare, i en Jordi, des que va jubilar, com ja ho sabeu, és col·laborador de l'Arxiu Municipal de Palafrugell, avui representat per la PASCI, i que ens explicarà una mica aquesta introducció a la ciència de la genealogia, dels estudis del cognom primer dels avantpassats Cama i després de la genealogia dels cognoms de Palafrugell. Ja que ha fet un treball de buidatge i de cerca d'informació a el que són els registres baptismals, els registres parroquials, perdó, de baptismes, matrimonis i morts. Bé, es farà una síntesi una mica general, ens ensenyarà també els recursos que ha utilitzat de pàgines web, que hi ha unes quantes, i bé, recordar que això és una col·laboració entre l'arxiu i la biblioteca, que cada any intentem fer una xerrada sobre història local i memòria local per recuperar fets, personatges i esdeveniments. Fa pocs dies vam fer la d'en Pepes i avui farem aquesta dels cognoms. Dit això, i dono la paraula a en Jordi. Molt bona nit a tothom. Se sent bé? Sí. Sí? Abans de res, permeteu-me que em presenti. Em dic Jordi Cama Ribas, vaig néixer l'any 1937 al carrer de Cavallers, fill del sabater Joan Cama Bastons de Palafrugell i de Mercè Ribas Jonama, nascuda de Roses. Net per part de pare de Josep Cama Brageli, també sabater, i de Remei Bastons Cànoves de Palafrugell. I per part de mare de Ramon Ribas Vilatxà, de Pous Armariz, carabiner, i de Rosa Jonama Planes de Colera. Són els que surten a la pantalla, on també s'hi pot veure la meva muller, Inés Mitjanes Fàbregas, i tots els nostres descendents. I ara, per anar més enrere, què s'ha de fer? Aquí, per exemple, hi ha una genealogia, allà on surt el meu pare, i les vuit generacions d'avantpassats que tenen. Els avis que encara queden a la família poden ser un important font d'informació, sobretot si tenen memòria i recorden noms i cognoms, llocs d'on venien i dates de naixements, casaments o defuncions. Encara millor si això es pot complementar amb documents antics o fotografies que hagin quedat a casa. I en cas que només se recordi els noms i un sol cognom dels quatre avis, que passa molt sovint, es pot anar al jutjat de pau on es guarden els llibres de registres des del 1 de gener de l'any 1871. I s'ha de suposar que tots els que avui heu vingut, avui aquí a sentir parlar de genealogia, teniu interès en saber l'origen del vostre llinatge, com era la família, a què es dedicava o quins fets havien viscut. Tenim dos camins a seguir. La genealogia ascendent, on només es recullen els cognoms que ens són propis, això que surt a la pantalla, o la genealogia descendent, que inclou tots els familiars d'una determinada soca o estirp, una tasca força més complicada. En aquesta reunió intentaré fer un resum de les eines que hi ha disponibles i miraré d'explicar com es poden utilitzar per confeccionar un arbre genealògic. Estem davant d'una ciència apassionant que està de moda i que mou importants interessos religiosos i de diners. Per exemple, l'Església de Jesucrist dels Sants dels Darrers Dies, la dels mormons, obliga a batejar i segellar els avantpassats i parents que no van poder conèixer les seves revelacions. Aquests fidels seus, un cop recollits en un arbre genealògic, que no és broma, i degudament identificats, s'envien directament al cel. Transcriure documents com aquest que surt a la pantalla és una feina feixuga. I quan vaig arribar a l'any 1807, em va guanyar la fadiga i vaig parar de buidar les dades que entraven al web. D'allà endavant, els llibres parroquials de Palafrugell tenien un índex més o menys accessible, com aquest que surt aquí,
i vaig considerar que els mateixos interessats ja ho sabrien continuar. De resultes d'aquella feina, sense intentar fer anar ningú al cel, la gent de Palafrugell tenim una manera prou fàcil d'identificar els familiars de la nostra vila. Amb un simple clic en el web que va conjuminar Martí Reig i Comet, trobarem les dades que figuren en llibres parroquials de la vila a partir de l'any 1545, quan va començar el Concili de Trento. Des de finals de l'any 1470 es va obligar les parròquies a portar llibres sacramentals per anotar naixements, casaments i òbits. En realitat, no deixaven de ser llibres de consulta, de comptes, on s'apuntaven els deutes als feligresos o les misses i altres serveis de l'Església que s'havien compromès a celebrar en els seus testaments. Com a cas excepcional, algunes parròquies ja feien servir llibres d'ençà del segle XV. A Palafrugell mateix tenim un llibre d'òbits que va de l'any 1453 al 1539. Un cas excepcional. En aquest web, a més el cognom és el país, i n'hi podem trobar d'origen francès, descendent dels emigrants vinguts d'Occitània, que des de finals del segle XVI van entrar en massa a Catalunya. Els Puignau, els Ristol, els Rigau, els Guilló, els Girbal, els Secrets, etc. Hi ha també els noms propis que es feien servir antigament a Palafrugell. Em penso que de lloc. Bueno, sí. Ja. Si vols buscar, ensenya'ls això. Ah, sí. Per exemple, per veure com funciona aquesta web, aquí tenim un òbit d'en Bernat Bofill. Si es cliquen aquí en el Bernat Bofill, sortirà la data del seu òbit, que és la primera d'aquí dalt de tot. Llavors, en aquesta pantalla, veureu que el dia que va morir, però hi ha interconnexions. Per exemple, si es cerca el matrimoni, surt amb qui es va casar. Es van aquí en antidiu veure. I aquí tenim el matrimoni d'aquest senyor. Es va casar aquella data allà dalt, 24/2/1559, amb aquesta senyora que es deia Margarida Torres. El pare d'aquesta senyora es deia Joan Torres. Els altres no es coneixen perquè en els llibres hi ha les dades, moltes vegades no hi apareixen. Però totes les dades que hi havia en el llibre parroquial han estat transcrites en aquest web. Ara, a partir d'aquí, per exemple, podem fer una altra cerca. Sí, matrimonis d'ell, per exemple. No, matrimonis. Ah, sí, els testimonis que varen ser en aquest matrimoni, per exemple. No. Els testimonis, aquí baix. Clic aquí, sí. Aquí no els tenim. No, en aquest no hi és. Han desaparegut. Sí. Aquí, sí. Clica. Ara què surt? Aquí baix. El matrimoni. Vas aquí baix de tot. Clica. Aquí mateix. No. Puja en l'aire. Ah, aquí dalt, sí. Aquí. Aquests senyors van ser testimonis d'aquest matrimoni i d'aquesta altra. Llavors, si es cliqués aquí, es veuria el matrimoni d'aquesta gent i així successivament. O sigui, hi ha tota una sèrie de dades que es poden trobar en aquesta web fàcilment. Per exemple, els cognoms que hi havia abans a Palafrugell, els més corrents eren els noms d'home, Martí, Ramon, Sebastià, Pere, Joan, Josep, però estaven acompanyats d'altres com Montserrat, que tant era el nom d'home com de dona, o d'antic, que llavors era un nom força corrent. Per contra, un nom com Jordi, en tot el segle XVIII, a la nostra vila, només es va fer servir quatre vegades per batejar algú. Els noms de dona més corrents, de Maria, Anna, Margarida, Maria, Caterina o Anna, es compartien amb altres tan populars com Amància, Antiga o Estacia, equivalent a Anastàcia. Aquí teniu els Montserrat, que tots són homes, eh? Ara, si cliquéssim qualsevol d'aquests, clic a veure, per exemple, aquí es veu aquest senyor qui era,
els germans que tenia, tots aquests eren els germans, els pares, o sigui que veieu que fàcilment es pot trobar moltes dades que abans per buscar-los havies de començar a regirar pàgines i pàgines i que moltes d'elles eren de molt mal llegir. Anem aquí, baptismes? Aquí tens. Els baptismes... Sí, aquí també s'hi pot entrar, per exemple, amb les dades que es puguin tenir. Per exemple, aquí baix, la data de naixement, posa una data de naixement. Del 12 al 1776. Aquí surt un senyor que es deia Joan Guilló. O sigui, aquest senyor era d'origen francès, també, en Guilló. Eren bessons. Sí, tenia... Puja més amunt. I aquests... No, aquests són els fills. Ara, per exemple, d'en Guilló mires el baptisme de la mare, per exemple. Hi ha la seva mare aquí, busques el baptisme... Puja l'aire, aquí. Aquí surt la seva mare. N'hi ha dues, però aquí, com que hi ha la Paula Martinell, que eren parents, llavors s'ha de deduir a veure quina d'aquestes dues pot ser la que busquem. Si cliques aquí sota a veure, hi ha un tia Paula Martinell a la sota, aquí. Aquí tenim el baptisme de la seva mare. I si volem... què més hi ha? El matrimoni. El matrimoni, si pots buscar el matrimoni. O sigui que veieu que és una eina que es pot trobar fàcilment i que serveix per moltes coses. Després d'introduir totes aquestes dades, sí. Ja t'ha fet un lloc al cel? Són moltes dades. Això ja en parlarem. Ep, ara pla. Després, en l'apartat dels padrins, hi ha coses curioses. Hi ha alguns personatges rellevants, com el cas dels apotecaris Lluc Roger i Jacint Roger, de Can Rosers, que havien arribat a tenir més de 25 fiols entre els infants de Palafrugell. O sigui, tothom, sobretot la gent que era una mica pobra, buscava la protecció de gent que tingués suficients mitjans per ajudar-los en cas que fes falta. On ets ara? Com se troben? El baptisme es troben? Sí, el baptisme. Pots buscar aquí baix els padrins, per exemple. Sí, com el nom del padrí. Sí, Roger, posi Roger. Roger, no, Roger de cognomes. Aquí. O sigui, tot aquest senyor Roger va padrinar tota aquesta gent de Palafrugell. I els testimonis dels casaments també era una cosa semblant. Si els orígens de la família tenen relació amb la vila de Palamós, hi ha un element molt útil que va conjuminar Pere Trijueque Fonalleres, un gran genealogista, que permet localitzar les entrades de llibres parroquials de Palamós i de Santa Eugènia de Vilaromà, l'actual Sant Joan de Palamós, des de l'any 1562 fins als límits que permet l'actual protecció de dades, uns 100 anys per als naixements i uns 50 anys per a les defuncions. Una cosa una mica absurda, però en fi. Per exemple, si busquem l'O, aquí tenim tots aquests senyors que hi ha aquí en aquesta pantalla, amb les dades on se poden trobar en els llibres parroquials corresponents. No hi ha tanta informació com en la web de l'Ajuntament del Palafrugell, però també serveix molt per buscar i localitzar avantpassats. És com busquer algun? No, sí. Si es pot buscar el que es vulgueu, si voleu buscar algú determinat, el trobarem aquí a Palamós. No, pots passar a l'altra plana. O sigui, hi ha una altra possibilitat, que és una web anomenada Genianet, que és un web francès, que també hi ha molta informació. Conté infinitat de registres. I
de llibres parroquials i també hi ha diversos arbres genealògics que han entrat alguns usuaris. Jo mateix he incorporat dades sobre diversos llinatges que poden servir per complementar alguns arbres genealògics. Per exemple, aquest que sortirà ara a la pantalla, en Silvestre Sorroca de Beget. Dalt de tot has d'anar. Has d'anar aquí dalt de tot, buscar. No, aquí no. Buscar aquí. Ha sortit, no, ha sortit de la pàgina. Ara aquí, busca aquí dalt, buscar. Aquí, clica. Aquí, posa Silvestre, aquí, un nom, Sorroca. Sorroca Planella. Sorroca Planella. Silvestre. Això mateix. Ai. Aquesta. Clar, no, aquest has de tenir... Ah, després, no, aquest s'ha de... registrat. Aquest s'ha de pagar, segurament. Ara aquí no pots... Entra qualsevol altre nom. Per exemple, algun de Palafrugell, si voleu. Però no podrien entrar. Sí, home, n'hi ha que sí que es poden entrar. Algú d'aquí es pot posar de l'Ofeu, per exemple, que hi ha de l'Ofeu, sempre tot, a Palafrugell. De l'Ofeu. Posi de l'Ofeu per la Frugent. Fa l'efecte que sense pagar no podrem veure aquest. No, no, però no, no és de pagament, hi ha una part que és allò. Aquest no te deixa entrar. No et deixa entrar? No. Aviam, posi el meu usuari, posi aquí Cama Ribes. Ja està, contrasenya. Clica aquí. No. Cama Ribes. No, és que no és aquí, és aquí, connexió. No, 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 no estàs on t'has de ser. És aquí. Cama Ribes, la contrasenya. Cama Ribes, la contrasenya. Ah, no ho sabràs. Sí, espera't. Gip gros, poder? No. I si no... No, no. Has d'estar connectat per arribar en aquest. Has d'estar connectat. En fi, és que has posat Tete Ribes. De totes maneres, us queda el nom de GeneNet. Si hi entreu, segur que podreu entrar. Passa que hi ha algun problema aquí de l'electrònica. Després hi ha un altre web, que és aquest dels mormons. No, no de la... Si ho és Roca. Aquí, des d'aquesta... Què? No. L'Arxiu Diocesà de Girona ara som, no? No. Aquí. Family Search. Family Search, sí. Què vols que expliqui aquí? Tens aquí. Ah, el Family Search, sí. Això. Després d'aquest programa francès que no hem pogut obrir, hi ha el Family Search, que és el dels mormons, i un cop t'has registrat a través d'una contrasenya que has activat, no només es pot accedir a una infinitat de dades transcrites dels arxius de tot el món, sinó que s'hi pot interactuar-hi i es poden visualitzar directament també tots els llibres de la diòcesi de Girona i d'algunes parròquies de l'estat espanyol. Per exemple, aquest és el meu arbre genealògic, que està posat en aquesta web. Clica el Joan Cama Bastons. Posa persona aquí sota, persona. Més aquí baix de tot. Quadre vertical, quadre genealògic vertical, aquí. Aquí, cliques aquí. I aquí teniu el meu arbre i amb els 8 avantpassats, els 8 besamis, o sigui... Aquí som, aquí baix, la meva Inés, aquests dos. Hi ha gent que també pot posar-hi fotografies. No sé, aquí aquestes fotografies no les hi vas posar de jo. Les hi ha posades un senyor que es diu Lluís Argelic, que és la meva competència. Té afició a posar dades de gent. O sigui, aquestes dades, naturalment, jo els hi he entrat i he complementat les que ells ja hi tenien. No us penseu que clicant aquí us sortiran els vostres besavis. S'ha de treballar una mica, també.
I aquí, per exemple, també en aquest web hi ha el mateix ventall que heu vist del meu pare, amb 7 generacions, que hi ha tots els avantpassats i els que hi ha trobat les dades de naixement i de defunció. Llavors, per exemple, pots posar-hi, si cliques aquí, per exemple, a treballar de l'arbre... Sí, no sé on t'ho vols dir. El què? Jo ho veig més bé aquí que... Ah, sí. Pots trucar aquest d'Esteve Arenas Perals, per exemple. Vés aquí dalt de tot a encontrar. Busca Esteve. No sé si us avorriu una mica amb totes aquestes dades, però són les que hi ha. És perquè veieu de la manera que funcionen aquestes webs i les possibilitats que tenen de buscar-hi dades. Està? Cliques aquí dalt, aquest és un elevat, aquest de sota. Cliques aquí sota, busques la persona. Aquí tenim, per exemple, els mormons mateixos i posen els documents. Si cliques aquí dalt a Fuentes, o en aquest d'aquí, clica en aquest d'aquí. Aquest que diu Esteve Arenas, això encara no ha estat entrat. O sigui, aquí es diu, aquí es pot veure, clica més amunt. Més amunt. No, no, aquest més amunt. Aquest, aquí. Cliques aquí. Aquest, fins i tot, hi ha el document d'allà on han d'entrar les dades. O sigui, surt el llibre parroquial que es pot llegir aquí a la dreta, amb una mica de dificultat es veu que és l'Arenas aquest que s'està buscant. Després hi ha l'arxiu diocesà de Girona, que també havia dirigit el malaguanyat mossèn Josep Maria Marquès Plana Gomà, que va morir l'any 2007, i allà tenien disponible un paredat de dispenses matrimonials que ara està en fase d'actualització, que era molt útil per localitzar els matrimonis. Quan funcioni podem tornar a entrar des de casa estant. I de moment l'única alternativa que existeix és anar personalment a l'arxiu diocesà a consultar els seus arxius. I en el cas de famílies que vinguin de pagès, pot ser molt útil repassar les genealogies que va confeccionar l'estudiós Fernando Viedé i Gustà, que han estat recollides i publicades per l'Associació d'Història Rural de les Comarques Gironines. La feina ingent que va fer aquest personatge sense els mitjans que hi ha disponibles et deixa de bocabadat. Aquí mateix veieu un arbre que va confeccionar aquest senyor, que correspon a una persona que viu a Palafrugell, la Montse Llobera. Una casa de pagès d'orfes de bastanta importància que va començar la genealogia aquest en Viader, em sembla que veus l'any allà. 1295. El 1295. Déu-n'hi-do. Hi ha altres investigacions més complexes, també que són possibles a l'Arxiu Històric de Girona, on hi ha dipositat documents notarials de diversos municipis. No tots són de fàcil lectura i moltes vegades per aconseguir treure l'entrellat fa falta saber llatí o tenir estudis de paleografia, la disciplina que ensenyava el també malaguanyat mossèn Gabriel Roura Guives, canonge arxiver de la Catedral de Girona que va morir l'any 2008. Els testaments que recordem a la pantalla són un exemple del que s'hi pot trobar i per què serveix. En el del donzell francès de Cruïlles de Pere Tallada de Rajadell i de Viladig es fa saber que deshereta la seva filla Vència, casada amb el cirurgià Rafael Girbal de Palafrugell, per haver rempinyat més el que li tocava. Aquí ho veureu. I t'embulli mani és ma voluntat que m'ànsia filla mia, que és casada amb Rafael Girbal, cirurgià de Palafrugell, no li sigui donat sinó 5 sous, que era una misèria, per dret de legítima, per quan se n'ha portat mobles, or, perles i altres coses d'importància de ma casa que sobrepassen només el que ha tradició legítima de les lleis. Això surt en aquest testament. I aquesta és una avantpassada d'en Josep Pla, Casa de Vall de Palafrugell. A partir d'aquesta avantpassada, que també va fer un testament, que és aquest que surt ara, amb el text que diu que el seu gendre era en Pere Serra Girbau, i a partir d'aquí es va poder anar enrere i es va arribar a saber que en Josep Pla Casadevall
tenia com antecedent i com a avantpassat en Gifron Pilós. I en aquesta, aquí hi ha l'arbre seu, em sembla que són 34 generacions que s'hi va reculant. Aquí mig hi ha la Mència, aquesta que ho robava tot, i després hi ha, tots el, hi ha Reis, hi ha Comtes, i arriba fins a aquell de dalt de tot. Fins i tot en Pla també té connexió amb l'emperador de Constantinople, imagineu-vos-ho. I no solament, no solament en Pla, sinó que hi ha molta gent de Palafrugell que també té la mateixa genealogia. No, no cal nomenar-los perquè alguns agafarien fum, suposo. Hi ha un altre lloc interessant que, hi ha la, que és la Societat Catalana de Genealogia, que es va fundar l'any 1983 sota la batuta d'Armand de Fluvià i Escorça, autor també d'un manual de genealogia que es diu La recerca dels avantpassats, de l'editorial Curial, que val la pena consultar, hi ha molta informació. El web d'aquesta societat tracta molts temes interessants i facilita links a través dels quals es poden fer més recerques a internet i fins i tot es pot entrar en els llibres de la parròquia de Girona i de, a través del seu web. Ara la Natàlia mateix hi entrarà en fer la feta, si se'n surt. Sí, aquest d'aquí baix de tot. Recerca. No. És aquest link d'aquí. Busca recerques a internet. Sí, ja hi soc. És aquí, aquest que has marcat aquí. Cliques aquí. Girona, no? Sí, cliques a Girona. I aquí teniu totes les parròquies de Girona. O sigui, si teniu parents a Sant Llorenç de les Arenes, o a Mata, o Mieres, o Solius, o allà on sigui, clica en un d'aquests que es vegin en llibres. Ara he obert el de Palafrugell. De Palafrugell, clica... Treu allò d'imatges de baix, a l'esquerra, clic aquí, i clica a la parròquia del de tot. Sant Martí. En aquí, que diu Sant Narcís, Sant Martí. Ara, per exemple, voleu mirar el matrimoni, aquí mateix, matrimoni 1700, aquest mateix. I aquí podeu anar clicant allà i us sortiran totes les pàgines. Aquí hi ha un índex, que és, on hi ha un índex és un segar de pèsols, i si marca, per exemple, el 100, que us vegi un text. El 100? El 100. O sigui, imagineu-vos, per poder tenir aquests llibres a l'abast, abans havies d'anar a les parròquies de tota la província de Girona, parlar amb el capellà, que moltes vegades no et volia atendre, i a vegades regalar-li una ampolla de vi o donar-li una propina perquè et deixés veure els llibres. En canvi, ara des de casa estant podeu veure tota aquesta informació sense fer un clic només. Després també hi ha, amb els mitjans que hi ha disponibles, cada cop es fa més fàcil com funcionar un arbre genealògic. Les dades recollides es poden guardar i processar en qualsevol dels programes informàtics que s'ofereixen al mercat. Per exemple, aquest senyor, aquests programes informàtics. Abans hi havia el del Family Search, que era gratis, però ara tots s'han de pagar. I un dels millors que jo conec és aquest del Curs Màgic. Aquest que surt aquí. Aquí s'hi poden entrar les dades i es poden processar, es pot fer un llibre, es poden fer gràfics, es poden fer mil coses. Ara, això sí, sempre s'han d'entrar les dades primer, no treballen sols aquests programes. I tant als Estats Units com en alguns països d'Europa s'ha posat de moda fer-se proves d'ADN per determinar l'origen dels llinatges. Hi ha algunes empreses que entre elles Ancestry.com o MyHeritage, que ofereixen preus al voltant dels 80 euros. Aquí aquesta vegada hi havia rebaixes perquè era Nadal, em sembla, 69 em feien pagar. Però si em voleu creure, no us deixeu pas enredar. La prova la fan a partir del cromosoma Y, que només es transmet de pares a fills, amb el gen mitocroidal propi de les mares i amb l'ADN autosòmic de tots dos progenitors. Però no disposar encara
D'una base de dades prou extensa, els resultats són molt genèrics i no massa afinats. Potser sí que en un futur pròxim podrem arribar a saber si tenim algun avantpassat remot que hagués viscut a la muntanya del Montgrí, vora el cau del Duc. I la recerca genealògica pot ser molt gratificant perquè t'obre les portes d'una extensa informació històrica i, a més, amb l'excusa de contrastar experiències, aquesta ciència també serveix per organitzar àpats i per ampliar amistats amb gent erudita, ben disposada a compartir i divulgar els seus coneixements. I podríem parlar de moltes altres qüestions relacionades amb la genealogia, amb el perill de no acabar mai més i de que algú s'adormís. Per tant, després d'un torn de preguntes, si és que falta aclarir algun dubte, donarem per acabar d'aquesta reunió. Sí. No sé si ha quedat clar tot això, però vaja, hem fet els possibles. Si hi ha algú que vulgui demanar alguna cosa. Una qüestió que he vist aquí, sí. Que tens un avantpassat, si no m'equivoco, pels anys 1840, que li van posar el nom de Baldomer. Sí. Resulta que justament jo, un avantpassat també meu, un besavi meu, que va néixer l'any 1848, li van posar també el nom de Baldomer Mató. Sí. No és un nom freqüent. I jo, a classe, quan explicava la història d'Espanya, de Catalunya, explicava que, amb una mica d'imaginació, vol dir que els pares d'aquest Baldomer havien tenir una ideologia progressista, liberal progressista. En recorda Baldomer Espartero. Exacte. Ja perquè no hi havia, diguem, no hi havia ningú més enrere que sigués Baldomer, no? Això, i també deia, els alumnes, deia que si mireu els anys passats, perquè, per aquella època, i que posava el nom de Carles, de Carlos, segurament era de família carlina. En aquests casos, un altre hi vaig parlar amb una persona, jubilada, professor, que d'origen, diguem, de la Bisbal, i em deia que els seus avantpassats, els bé, tots deien Carles Josep, etc., etc., i anava alternant el nom de Carlos. Dic, bueno, suposo que més de la família carlina. I em va dir, sí, perquè la meva família, diguem, era família carlina. No? Sí. Per tant, la conclusió aquesta coincideix, els dos grups més, i jo penso que havia de ser ideologia liberal progressista, si anteriorment no n'hi havia cap que sigués Baldomer. Tens tota la raó. Aquí a Palafrugell també hi ha un cas curiós sobre això que has explicat. Hi ha un senyor que es deia Balardo, li deien Balardo, però quan el varen batejar li varen posar Velarde, que era de Oidi Velarde de Madrid, o sigui, els defensors dels comuners, em sembla que eren. Això em va passar també amb el meu avantpassat de Portbou, que també es deia Velarde, i quan va demanar papers, l'Eglésia va haver de claudicar i de posar-se a Velardo. Jo, la meva família, jo som liberals perquè en tenim dos, de totes. Era el famós el meu i el seu cosí, que va morir... Eren els Meros. Eren els Meros. En Mero. I en Mero Plàgic. Sí. Per tant, coincideix justament amb la... Sí, sí, era una qüestió... Era una qüestió política. Era exactament una qüestió política. Sí, sí. Aquella web que has ensenyat, que es veia allò de... Com has consultat tots els llibres de les parròquies de tots els bisbats, bueno, jo l'Alemanya, tots els pobles... Sí. Però, clar, aquests documents, bueno, suposo perquè tu els has anat remenant, però una persona quan agafa una lupa o un plia, molt, hi ha d'haver-hi moltes abreviatures o coses en llatí, vull dir, no sé pas tampoc tan fàcil escriure la informació, no? Que dius? I pots perdre el seny, eh? Sí. Són en llatí molts o són... No, són en un català. Aquí el problema és que molts de capellans no sabien escriure. Tenien una lletra horrorosa i a vegades començaven una partida de naixement amb un nom i l'acabaven amb un altre. Llavors el que jo he fet, quan vaig buidar llibres, va ser unificar els noms. I és clar, hi ha molta gent, per exemple, que es diu Ferrer, que et diuen, no, el meu s'escriu en va, Ferrer, o en berra final, o, esclar, tots són Ferrers igual, jo els he unificat perquè l'ordinador no funcionaria si no fos així. Els mormons s'equivoquen molt sovint, perquè, és clar, al transcriure aquests documents o saber català hi ha veritables barbaritats. Llavors, el que s'ha de fer quan se passa amb una obra genealògica és unificar-ho tot i mirar de què s'hi diu vergonyós amb una
una enya, doncs que s'hi posi una enya grega si t'agrada més, o deixar-ho amb una enya si t'agrada menys. O sigui que tothom ho pot fer a gust del seu criteri. Els van retratar en microfilms. Sí, el que passa és que aquests microfilms dels mormons van arribar a un acord entre el mossèn Marquès i en Trijueque i els van passar en digital. Perquè els mormons tenen a Salt Lake City tenen unes caves immenses, que és com la Vall del Caiguts, amb una porta que pesa, em sembla, 10 tonelades, i a dintre hi ha els microfilms de milions i milions de persones de tot el món. I aquests microfilms ara es troben que ja pràcticament no hi ha màquines per fer microfilms, ja ha passat tot al digital. El que passa és que els microfilms duraran molt més que el digital, perquè tot això que han recollit podria ser que després de 50 anys desaparegués tot. O sigui, si no es troba algun sistema que quedi fixat, tota la informació que s'ha recollit en papers durarà sempre, i en pergamins també, però microfilms i digitals poden no durar tant. Ah, per anar al cel, o sigui, ja ho he explicat, per anar al cel. Sí. No t'ho cosis tant a la boca, però... Sí. Que si no estan apuntats. Si no estan apuntats no hi poden anar-hi, és per això que han fet... Ara és un tinglado immens, eh? Això heu de comptar que hi ha milers de persones involucrades amb això, eh? I es mouen milions de dòlars. Als Estats Units això de la genealogia és una mania, però... Tothom vol saber si venien d'Irlanda o si s'havien sortit de Suècia o tot això. Però els mormons, bàsicament, el que necessiten és saber tota una sèrie d'avantpassats, o sigui, fan l'arbre genealògic. Un cop els tenen tots, fan una cerimònia i els bategen tots a cop i tots de dret al cel. O sigui, abans per anar al cel havies de fer moltes més coses aquí, però ells ho tenen fàcil. Sí, perquè els dades registrals dels registres, com venia aquell general que li deien el general Savalls, el primer que feia quan arribava a un poble era cremar llibres. O sigui, ell deia que llibres de registre, no, amb els aliclars ja n'hi havia prou. Després les dades registrals van començar a recollir-se l'any 1781. O sigui, abans no hi ha res recollit. Has d'anar amb escritures que pugui haver-hi als arxius, documents, el que és molt, fa molt de favor són els capítols matrimonials, que eren els contractes que feien els matrimonis abans de casar-se. Els que es havien de casar especificaven el dot que portaria la noia, les obligacions que tenien de cara als germans, per exemple, i allà hi ha molta informació, sobretot si són cases de pairals d'importància. Després també hi ha molt de documents en cases pairals, que és allà on va anar a buscar les dades aquest senyor Viader, que devia tenir molta amistat en totes les cases benestants de pagès. Documents que a vegades seran produïts molts, perquè seran fet servir molts per netejar paelles, però de totes maneres encara n'han quedat força. L'arxiu de Girona és una cosa espectacular, les escritures que tenen. Comencen a partir de l'any 1300. Amb l'agravant que algunes són tan dèbils i tan... La tinta ferruginosa els ha maltratat tant que si toques un full et pot quedar tot al dits. Hi ha llibres que no es poden consultar. És per això que és tan útil digitalitzar-los, perquè sense haver de tocar papers pots mirar les dades. Si no veus una lletra la pots ampliar. En fi, és molt més còmode que pas haver de mirar un microfilm que hi deixaves els ulls. Sí. Sí, hi ha municipis que no hi ha cap llibre, per exemple, a Sant Climent de Peralta no hi ha cap llibre enlloc. Aquí, d'això, Bellcaire, no ha quedat res. Els pobles d'aquí de la vora de la frontera, com Colera i els francesos, ho van cremar tot. És per això que no hi ha municipis, sobretot a la guerra dels francesos. És clar, els francesos no van venir només l'any 1800, ja el 1600 ja havien fet ràcies i havien cremat tot. Uns dels meus avantpassats de la meva mare, que es deien Junama, que eren sortits del mas Junama de Montràs, van haver de venir de Colera
Van anar a Colera perquè en Carlos III va donar unes facilitats a tothom per instal·lar-se allà i els hi, estaven 10 anys sense pagar impostos i era molt favorable. Quan van entrar els francesos, ells tenien un molí per fer vi i per fer oli i van haver de córrer cap a Mont-ras altra vegada a refugiar-se. Quan van tornar tot era cremat i no sols els seus propietats, sinó llibres de l'Eglésia, van robar tot el que van poder, eren ràcies, que els soldats s'ho quedaven tot. I això, els francesos a Palamós van estar governant durant, sembla que de 2 o 3 anys. O sigui que aquests francesos el que feien era rampinyar tot el que podien i si havien de cremar papers perquè no se sabés què havien fet, ho feien fàcilment. Com em va iniciar aquesta passió per la geologia? Això em va tenir el cul el meu germà. Sí. Perquè un dia va dir, diu, què feia? L'avi, diu, ja era sabater. Dic, sí, home, l'avi es va instal·lar des de Mont-ras a Can Parròquia, sabeu on era Can Parròquia, no? El carrer d'aquí, de la Raval Inferior. Allà va ser la primera sabateria a cama que hi va haver a Palafrugell. I diu, què feia l'avi? Diu, el meu pare em havia dit que era campaner. I campaner i de Mont-ras, sí, però sembla que venien de Sant Joan de Palamós. Bueno, jo vaig dir, mira, iré a Sant Joan a veure si el capellà té algun llibre. Aquell senyor que hi havia, el senyor Gumercindo, que era un sant home, sí, sí, diu tu mateix, diu, en aquest armari són tots. Em va deixar un llum de peu i, esclar, mentre estava mirant els llibres, al voltant meu hi havia tota una sèrie de gent una mica estranya, ex-drogadictes, hi havia gent que els acollia per dormir allà a la sacristia de Sant Joan de Palamós, era un sant home aquell. Tot d'un cop, esclar, els llibres em van servir, per al principi no sabia ni llegir-los, perquè tenia molta dificultat a escriure, a veure què hi havia. I a més era divertit perquè un dia entra el mossèn Gumercindo cridant, diu aquell, diu, s'ha endut el Sant Crist. I un altre li diu, no pateixi, diu, que ja l'han trobat en un antiquari de la Bisbal. Diu. El que no se sap és si va haver de pagar el mossèn a treballar la recuperació o si li van tornar. Així es vaig començar i després van ampliant i esclar, és una passió que a mesura que vas trobant dades no és només trobar els noms, és trobar què feia la teva família. Jo, per exemple, he trobat documents des de l'any 1400 del Mas Cama de Romanyà, que eren els Cama Rics, o sigui que els meus ascendents, els meus avantpassats eren els fadrins Estern que van haver de marxar al Mas, el que passava quedava l'hereu i el fadrí Estern havia de buscar una altra masia o treballar en un altre punt. Aquí a Can Cama de Romanyà, que encara existeix, ara és un restaurant, tenien en aquell temps propietats, pràcticament tot Romanyà era seu. I hi havia l'Almeda i en Cama, i eren renyits a mort. I a la plaça de Romanyà hi havia dues tombes, una d'en Cama i l'altra d'Almeda, una al costat de l'altra. O sigui que a vegades, fins quan te mors no pots disposar que et deixin apartat dels teus enemics. Precisament és curiós aquesta família Cama, que són els Cama Rics, diem, que són relacionats amb els Cama Terrors de Girona. I tenien un hort al costat de la sacristia de Romanyà i en aquest hort hi havia un pou. I aquest home, aquest Cama, era molt misser i en fi, va dir, diu, home, diu, sent al costat de la sacristia, els hi regalaré l'hort i així tindran per poder cultivar verdures, tot el que convinguin el capellà al rector. Poc de temps després van canviar el rector i el que va entrar li va tancar l'hort amb pany i clau i no li deixava anar a buscar aigua. I esclar, en Cama es va emprenyar un dia que el va trobar allà a la plaça, va anar a cors de puny i el rector va rebre més que pas en Cama, es veu. I el varen excomunicar, va haver d'anar a Roma a arreglar-ho. Però si algú vol demanar que li busquis alguna cosa així. Si algú vol buscar algun seu avantpassat aquí en aquesta web de Palafrugell, si voleu veure, per exemple, algun cognom, és fàcil. Per exemple, els Mir, que a vegades es diuen Mir i a vegades Amir. Com han de fer així? Bueno, tu dius Mir. Un parent a Barcelona fa anys està fent un llibre de nostres i diu que ha trobat fins a
feia el Polós, el Pilós. Sí. Vas parlar que en Pla hi teníem un davant passat. Sí. I va arribar fins allà. Sí. I es deia Mir? Sí. I si en trobem un que es diu Mir? Un fill o un quatre fill d'aquest. No sé. Sí, sí. Però si en trobem un que es diu Amir, com ho farem després? Llavors s'ha de decidir, o un o l'altre. Si t'agrada més Mir, Mir. I si t'agrada més Amir, Amir. Tenim els Alzius, també, una família bastant antiga, a Palafrugell. Ha viscut a Banyoles. Bueno, el primer Alzius que hi va haver a Palafrugell va venir de Banyoles. Era carnisser, precisament. Com? Pot ser, sí. Però aquest, em sembla que aquest Salzius va morir en una batalla que hi va haver a Palafrugell, en una revolta que hi va haver contra els francesos, contra les tropes. No? Granés. En Granés. Aviam. Ah, sí, tens raó. Sí, sí, Granés, sí, home. És tota la raó. Sí, sí. Era el príncipe consorte. Aquest Granés em sembla que va rebre en una revolta que hi va haver a Palafrugell contra haver de mantenir les tropes a casa seva. I era de Banyoles, era Banyoles. Banyoles i carnisser, em sembla que era. Si vols el podem buscar aquí, eh? Sí. Aviam, busca Granés. Busca... No, no. Busca aquí, a Batismes, busca un Granés. A veure si en surt cap. Aviam. Maria Granés. Aviam, clic a veure, el més antic és aquest. Mira a veure aquí, si hi ha els seus pares. L'Antoni o la Maria? No, no, el de dalt de tot, el més antic. Aquest, pare Joan Granés, carnisser. I no hi diu on era? No, el baptisme no hi és, no el trobaràs pas, el baptisme. O sigui, aquest és el primer Granés que tinc constància jo de Palafrugell, em sembla que és un vostre avantpassat. El que passa que... El nostre tio avi sí. Sí, va fer un arbre geològic que arrenca d'aquí i arriba... És un canonge, no? El canonge, sí, sí, un arbre molt moric, sí, ja l'he vist alguna vegada, sí. Ah, sí, això passa quan és una casa de pagès important. Per exemple, en el cas del Cama, jo m'hauria de dir Tibau per comptes de Cava, perquè el que es va casar amb la pobilla de Can Cama es deia Damià Tibau, però va perdre el cognom. O sigui, el cognom Tibau, com que era menys important que el de Cama, doncs va passar darrere i al final va desaparèixer. Això passa molt sovint encara, que el cognom de la pobilla predomina sobre el cognom del pobill, del que es casa. Sobretot a les cases de pagès, això passa, importants. No, ara, fa un temps. Després, bueno... Després hi ha una cosa curiosa, a Palafrugell, que sembla que no passava mai res, hi havia un representant del Sant Ofici. Sí, sí. I solien ser notaris, o pagesos, que fent de representants del Sant Ofici, tenien una sèrie de privilegis i s'estalviaven molt d'impostos. I jutjaven a la gent, també, o sigui que... Era de Can Frigolet, eh? Quan van arxiu del Corona de... Sí, i a més a més... Familiar Sant Ofici, sí. I els Maranges Armadars, també, que havien vingut a l'escala aquests, sí. Sí, sí, eren gent important i tenia molts avantatges davant dels altres. Després hi ha també un tòpic que se sent a dir moltes vegades, que diuen que si es diu Bofill és descendent de jueus. I, en fi, això no és veritat, eh? Perquè els noms dels jueus... A Palafrugell precisament no n'hi havia de jueus, a Tarruella n'era ple, i aquí a Palafrugell no sé, no devia haver-hi gaire negoci a fer. N'hi havia un que es deia Salomó, un altre que es deia Salom, un que es deia, em sembla que es deia, sí, Isaac, segurament. Però cognoms jueus, n'hi ha alguns, com per exemple, no sé si n'hi ha cap aquí.
O sigui, tots aquests noms com Bofill, que diuen que són de jueus, no és veritat això, perquè és clar, Bofill n'hi ha de moltes menes. I aquests de l'Ofeu, que són fills de l'aventura, tampoc és ben bé veritat, perquè poder sí, al principi n'hi va haver un que va néixer sense que sabessin qui era el pare, però de l'Ofeu és un cognom bastant corrent, que no té res a veure amb... A vegades els Ventura tenen un relleix que podia ser una criatura abandonada, perquè abans era molt corrent de tenir fills a l'aventura i els deixaven davant de cal rector o d'una casa important a la nit. Ningú sabia de qui era. Això es troba molt sovint, sobretot quan hi ha invasions als francesos, hi ha fills a l'aventura tort i dret. O sigui, es veu que els soldats, com que no hi havia guerra, doncs s'entendrien a fer altres coses. Sí, tampoc. Esclar, els cognoms van començar a sortir a principis del segle XII, XI-XII. Abans tothom es deia Josep. Els romans sí que ho tenien ben clar. Els romans tenien nom, cognom i més a més el motiu. Tenien tres o quatre... Per això va desaparèixer. Llavors els que eren esclaus es deien en Josep, es deien Joan, es deien Miquel, el que sigui. Però va arribar un moment que es van començar a descriure les persones, per exemple, en Joan del Pi, en una casa que hi havia un pi, o en Joan el Joan de la Casa Gran, o en Miquel del Prat, per exemple, o en Josep Fuster. I per això que hi ha tanta gent que es diu Fuster, que no tenen res a veure una cosa amb l'altra. O sigui, hi ha molt de llinatges que comencen amb un Fuster, però de Fusters n'hi ha ni de Ferrers i de Casanovas i, en fi, de tots aquests cognoms, n'hi ha hagut de tort i a dret. Hi ha diferents llinatges que no tenen res a veure uns amb els altres. Llavors em s'ha de trobar, a través d'aquests llibres, a veure si connecten entre ells o no. I en pràctiques aquestes emigracions a les Amèriques, per exemple, busques un i te quedes tallat perquè de cop van marxar i no hi ha... Sí, bueno, si vols, si mires els llibres de l'ancestri.com, per exemple, et diuen la gent que va embarcar a Barcelona i que va anar a Amèrica amb els noms i cognoms i pots anar-los seguint. A més, els mormons hi ha, per exemple, hi ha cognoms ben catalans aquí. L'altre dia em va enviar un e-mail una senyora que es diu Giral, em sembla que es diu. Aquesta senyora viu a Cuba i buscava els seus avantpassats. L'arxiu moltes vegades me fa venir gent que vol saber d'on han sortit. Aquesta Maire que viu a Cuba és una descendent d'aquell senyor Giral que va donar els ametllers a Palafrugell. O sigui, i va ser molt curiós perquè jo li vaig dir que quan era petit la meva joguina preferida era un cavall que era d'aquest de cartró que era fet a Can Giral. I això a ella li va agradar tant que no. L'altre dia em va dir que havia vist una foto mia i que era un galant. Sí. Els cubans són molt amables. Hi ha una noia, la Marta, que te volia demanar una cosa. Això que deia davant, la Maria, que a vegades et perdies perquè t'has de parar a Cuba, a vegades has de parar en un hospici, sí. Perquè els meus genis venen d'un hospici de Perú. Sí. La meva pregunta és, posaven nom de Santorat, per exemple, els nens de l'hospici? A vegades posaven el nom del padrí, hi havia padrins. Moltes vegades els hi posaven un nom, Bonaventura, era molt corrent. Bonaventura, o Trobat, a vegades, però és molt difícil de poder seguir el fil d'aquestes anotacions dels hospicis, perquè pràcticament no han quedat llibres. N'hi havia uns, sí, suposo que hi deu haver algun arxiu que en té, sobretot de l'Hospital de Santa Caterina, allà on hi havia molta gent, que molt de gent que no tenien pares i que els anaven a portar allà i que tenien les dides. Ah, un altre, això de les dides també era curiós. Esclar, llavors naixien els fills de cabassos, hi havia famílies que en tenien 11 o 12, i l'estimació que hi ha ara per les criatures llavors pràcticament era inexistent, perquè se n'hi moria un i ja anaven per un altre. Les famílies que tenien mitjans, els que eren rics, el que feien quan tenien una criatura era contractar immediatament una dida, perquè d'aquesta manera podien tenir una altra criatura al cap de poc. O sigui, les dides servien per aquesta qüestió. S'havien de pagar, però servien per això.
era una cosa curiosa. Després hi ha els albats, els que es morien abans, els albats oscil·la a vegades, abans que no, fins a 12 anys, sembla que eren. Els albats en els llibres parroquials, ells són acabassos, tenien una verola i es morien 3 o 4 criatures en una casa. O sigui, era un desastre. És per això que dic que l'estimació que hi ha ara a les criatures em fa la feta que en aquell temps no havia de ser igual. No, s'havia de prescindir de l'estimació per no patir quan es moria una criatura. Cosa bastant humana. No sé si, si esteu cansats o si s'ha dormit algú. Ah, sí, ja ho hem explicat, era... sí. És per anar al cel, sí, sí. Sí, això, la finalitat última era aquesta. A més, em fa l'efecte que amb això controlaven també les famílies. O sigui, aquestes sèquies... El nom sol d'aquesta secta, suposo que és una secta, això, que és l'Església... Dels Sants. Se'n diu l'Església... dels sants dels últims dies. L'església dels sants dels últims dies. O sigui, no sé qui seran aquests últims, però de moment ells van recopilant tot el que poden i tots són al cel. No sé què van, ni cabran tots perquè n'hi ha milions de mormons. Perdona, però el que és curiós és perquè bueno, no tenen totes les parròquies, diguem, recollides, però jo el que em pregunto és com un capellà catòlic, no?, deixava que uns mormons, no?, copiessin... Sí, bueno, aquí... Això és una bona pregunta, perquè... És una bona pregunta perquè, esclar, els mormons eren com dimonis com van venir la primera vegada. Això em sembla que era l'any 40 que van començar a filmar, a fer els microfilms. Aquí a Girona, com que aquí sempre hem estat una mica més liberals, suposo, no varen tenir dificultat a copiar tots els llibres. Però a Galícia no n'hi ha cap de copiat. O sigui, Galícia, suposo que el bisbe, l'arcabisbe, com va sentir parlar dels mormons, va aixecar Santiago i van tornar tots cap a Amèrica. O sigui, de parròquies, clar, aquí no tenim, però de parròquies que hi ha ara, hi ha Valladolid, em sembla, comencen a fer-ne 3 o 4 d'Espanya, però totes les de Girona hi són, totes les que han trobat hi són. O sigui que amb això sol ja es veu una mica de diferència de la mentalitat d'una part d'Espanya de la resta. Perquè això ha servit per conservar una quantitat de dades que s'haguessin perdut. Pràcticament, si no haguessin hagut els mormons, tot això que estem discutint avui ja no existiria. S'hauria perdut la majoria de coses. Tot havia acabat en fum, com deia mossèn Marquès. Tots els llibres que es van cremar, desgraciadament, aquí a Palafrugell es van conservar tots menys un de matrimonis. O sigui, alguna persona... valenta, quan van cremar l'Església, va recollir tots els llibres i els va guardar i els va salvar. No se sap qui era, però se li hauria d'agrair. No sé si ho deixem aquí. Sí. Gràcies per la feina que has fet. Moltes gràcies per la vostra paciència.